reforçarem la marca Vallnord, afegint-hi natura i cultura i involucrant-hi els agents econòmics de la Massana. La sostenibilitat de MAP és essencial per la parròquia. En professionalitzarem la gestió sense ingerències polítiques. Quan tenim cura dels paisatges i el patrimoni natural és quan conservem la nostra identitat. Quan es creu en un projecte, aquest esdevé realitat. Quan es camina amb pas ferm, és quan s'avança. Quan es confia en el futur, es gaudeix d'un millor present. Quan s'estima de debò, es fa les coses amb el cor. Quan s'escolta les persones, s'és capaç d'entendre els seus neguits. Quan es confia en un equip, és quan s'assoleixen les fites. A la Massana, vota Demòcrates. Tots som la Massana, tots som un. Tu també ets la Massana. El proper 13 de desembre, tots som Andorra, tots som un.